Era Eric la posa a l'interior de l'àrea, el control d'Olmo, la rematada, gol! Gol, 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 gol del Barça, gol de Dani Olmo. A la primera part, un xut, rebot i el pal, un altre xut, rebot, un altre xut, la treu el porter, amb el cul, amb el nas, cap rebot favorable als interessos del Barça. Comença la segona part, primera pilota entre línies, a l'interior de l'àrea, aparició de Dani Olmo, primera rematada de la segona part, i sabeu què passa? Barraca. Això del futbol a vegades és la rapera. La passada des de l'extrem dret d'Eric Garcia és no bona, no, boníssima. L'aparició d'Olmo, la pausa d'Olmo, la lucidesa d'Olmo, la rematada lluny de l'abast de Leo Román d'Olmo, i el gol importantíssim de molt, molt valor d'Olmo. 1-0.